La primeira questão sul perché del TEI è perché una standardizzazione delle donados del Congrès. Comencet amb una simple constatació de l'affichatge del dicodoc. Les abreviacions, l'obiais d'indicar d'unos precisius, de presentar les definicions, eren despariés per cada diccionari. En mai de pausar un problème estètic menu, aquelles diferències empatchaven lo cruzament informatic de les donados entre elles. Per exemple, per un ordenador, és força complicat de comprendre que joli, virgule, tiret, IE, ADJ és la mateixa causa que joli, virgule, A punt. Hi havia doncs una primera necessitat d'harmonització interna per permetre un affichatge mai coherent. A l'escasença de la feuille de route pel desenvolupament numèric de l'Occità, menada en 2014 pel Congrés, s'est posat la qüestió de l'escanvi de donados, et donc la d'un format estàndard comú a totes, ou almenys de formats proproches per estre aisidament convertibles l'un en l'altre. En paral·lel a aquelles qüestions d'estandardització, hi hagué l'enveja d'espleitar del biais més prigun e eficaç possible la riquesa de les donados. D'unes diccionaris prepausen, en mai de les traduccions, de remandadices, d'informacions geogràfiques, d'expressions, de proverbis. Mas per poder espleitar tot aquò com cal poder diferenciar cada informació e sa funció. En causa de la forma de les donados, lo llenguatge XML s'impausava. És un llenguatge de balisatge, ce que vol dire que lo text original és pas modificat. S'hi ajusta un sonque de balises que poden estre ignorades. Segon, és pensat per fer mai aisit l'escanvi automatitzat de continguts complexes entre sistemes d'informacions heterogeneus. Funciona amb un sistema d'arborescència dins lo qual cada element pot haver d'atributs e ha d'elements cefants ou un valor. En fi, és extensible. Permet de crear de just llenguatges a través la definició de balises específiques. Lo TEI és un d'aquests just llenguatges. És estat pensat pel balisatge de documents textuals e per un balisatge legible per les màquines. AMAI ha desenvolupat un ensemble de balises específiques al balisatge de diccionaris. Après l'haver comparat amb un altre format e après haver notat que la major part dels partenaris del Congrés l'utilitzaven, l'haven causit com a format de referència per l'estandardització de nostres donades. Aquí comencet un treball desgros, per transformar una simple definició un pau més en forma en entrada dins la qual cada tros de text és balisat, és a dir, per transformar aquò en aquò, ou aquò en aquò. Per d'unes diccionaris prou simples és acabat en quelques setmanes, mas per d'autres hi cal treballar mant un mes. Lo resultat final, per una entrada, és composat de balises imbricades que indiquen la natura de ce que contenen. Per exemple, havent aquí l'entrada B133, que contén una forma dont l'ortografia és aiguilla e d'informacions gramaticals que diuen que és un nom comú femení. Sa sous-accepció contén una traducció en occità lengadocià, que és agulla, et une expression, aiguille à tricoter, que sa traducció és agulla de debàs. Le problème és que lo TEI valio pas que de nos de balises e de restriccions d'utilizació d'aquelles. Valio pas de vertadieres instruccions per leur utilizació concreta ou leur imbricació. Nos ha donc calgut desenvolupar nostre biais de balisa propri en fazent mantunos causidos. Per exemple, dins l'arborescència, una forma fletxida deu estre situada just la forma lema ou a costat. Cal balise utilitzar per indicar los neologismes, ou la posició de la col·locació. Totes aquelles causides desemboquèren sus la creació d'un model de balisatge adaptat als documents tractats.
e suple, las imbricacions sunt pensados per respondre a las utilizacions que ne seran faitos a l'avenidu. Cada tros de texte és balizat. Cada abreviació és normalizada. A tal, las màquines poden fer de tractament aprigondits sus las donades e leur utilizació balha de possibilitats quasiment infinides. La primera toco de l'estandardizació era l'harmonizació de l'affichatge de las donades dins lo dicodoc. Après lo passatge en TI de totes os diccionaris, se farà tot sol. Solide és un exemple de més informo de més d'autres. Mercès al TEI, se pot canviar en quelques segundos un estil, un simbol, un retour a la ligne, per totes les definicions de totes os diccionaris. Se pot també pensar a un diccionari unic que fusione sans repetició inutile les definicions de totes los que són actualment dins lo dicodoc. És a dir, un omeno de megadicodoc amb un revirado preconizado pel congrès que seria més en valor e, en complement d'informació, les altres traduccions indicades dins los diccionaris de referència. Aquell útil podria estar fet per la major part d'un biais automatitzat mercès al TEI. En fi, se pot pensar a una interface multiple qu'affiche les informacions en funció de leur type et non pas plus de leur ressource d'origine. Traduccions des diccionaris e del termoc, llocs del topoc, expressions des diccionaris e de l'expressoc, citacions des diccionaris e del corpus, formos fletxidos del lufloc e del verboc, punts de grammatico. Passant a tal en 4 tenses d'un diccionari heterogèneu a un diccionari harmonisat, puis a un diccionari fusionat, et enfin a une interface multiple. Une autre de les applications possibles del TEI est la création de mantunutis à partir d'une seule ressource. Existe un langage, le XSLT, qui permet de faire des filtres d'affichage sur des donades en TEI. En causissant d'affichar tal donade de n'amagar une autre, podem utilitzar un diccionari prou complet per ne fer mantus diccionaris simples. Podem fer un diccionari dels feminis en causissant d'affichar pas que los lemos utitas e los feminis. Podem fer un diccionari de les expressions en causissant d'affichar pas que les expressions e los traduccions. Podem fer un diccionari ortogràfic, per exemple pels telefonets e los correctors ortogràfics, en causissant d'affichar pas que los mots utitas e los categorias gramaticales. Podem fer un diccionari mot a mot en causissant de repetir lo mot francès a cada cop qu'a una traducció en utita. Aquò és força utile per fer un traductor automàtic. Podem fer un diccionari des sinònims bàsic en causissant d'affichar pas que les traduccions d'un mateix sens d'un mot francès. Se la ressource de base és prou completa, se pot també pensar un diccionari etimologic, un diccionari des proverbis. Aplicar un nouvel filtre demanda pas que quelques hores de programació. Mas atenció, per aquò fa, cal que el treball de TEIzació sia fet minimosament. És aquò l'idea del TEI. Hi ha un primer treball invisible que pren dades, mas un cop que és acabat, caldrà pas que quelques setmanes per generar de ressources força netes. Un autre mène d'applicació possible del TEI és la que és ligada al mascatge possible d'informacions. Per exemple, dins un diccionari històric, podem indicar d'un biais amagat la forma en grafia clàssica d'una forma en grafia mistralenca. Se veurà pas quan s'afficherà el diccionari, mas permetrà a l'utilitzador de recercar, per exemple, una entrada del tresor del Felibrice en l'aplicant de la grafia que coneix. Virtualment, amb de donades pla etiquetades, tot se pot fer. Aquí és el que hi ha ben ja pensat, mas per segur, hi ha un funt d'altres idees que no són pas encara vengudes. Generar d'un biais semi-automàtic un diccionari entre dos varietats de l'utita en sapiejant sul francès,
per exemple din la miro de basti un transcriptu automatic. Genera de lexiques tematics en utilisant los domenis continguts din las accepcions des diccionaris, teatre, esport, geologia, mitologia. Liga una ressource escrita e una ressource sonora per poder escutar en mut en context. Fa la lista de totes os pronoms relatius d'una varietat de l'occità. Mercès al TEI, sera força mai aisit de crear las ressources necessàries per la feuille de route pel desenvolupament numéric de l'occità. La base lexicale monolingue servirà a etiquetar los corpus mercès a l'analisator morfologic. Serà també utilizado amb las bases bilingües pels traductors automatics. Pels correctors ortogràfics e los claviers predictius, hi ha besoin d'un lexic de las formes fletxines. Per resumir, en fazent legibles las ressources del congrés per las màquines, d'obrissem de possibilitats quasi infinides de creacions d'outils e de ressources per l'occità.